Como siempre. I quasi a vora mar a la comarca de l'Alacantí, la localitat de Sant Joan celebrava i concloïa també este cap de setmana les seues festes patronals, en este cas en honor al Santíssim Crist de la Pau. Desfilada de carrosses amb les 22 penyes festeres abillades temàticament i disfressades per a conquistar el jurat i guanyar alguns dels 4 premis del concurs. Les reines de les festes, entre l'alegria i la tristor, afrontaven les últimes hores de les celebracions. Ha sido unas fiestas distintas, pero emotivas, muy bonito. Nos lo hemos pasado muy bien con las niñas, con mi compañera. Yo me voy a subir a una carroza con mis dos damas y vamos a tirar caramelos y nos lo vamos a pasar muy bien. El tercer premio el va a guanyar la penya Els Penjats amb la seua disfressa Reina de Corazones. El segon premi va recaure en la penya La Rebolica amb esta fantasia inspirada en la pel·lícula Harry Potter. La penya a l'escola es va emportar el primer premi amb esta fantàstica disfressa que portava com a títol Astronautes. I per últim, el premi especial el va guanyar la penya B del Poble, tots abillats com els personatges de la pel·lícula Mary Poppins.